Magalí? No has canviat gens. Va, d'acord, tens la cara més demacrada, ulleres, potes de gall... Gràcies, molt amable. Te'n recordes que ens volíem escapar a Morgós? El vaixell és de Marsella, l'escala Atenes... I per què no ho van fer? Avís per la nena Blandine Bouvier. La teva mare t'espera informació. Aquesta és la nena? Sí! Les separacions no són mai fàcils. Després d'aquest viatge, no te'n recordaràs ni com es diu. Som a Grècia! Demi Russa! Soc massa intensa, eh? Tinc molts amics que em diuen que crido massa. Fins i tot n'hi ha un que em diu la Cufas. Quins bitllets has comprat? Fins la primera parada, però nosaltres baixarem més tard. Ah, però això és una estafa. Petitona. Que l'últim estit està en Qui ha dit? Ei, que no n'hi ha per tant. No s'ha mort ningú. Que fóssim amigues fa mil anys no vol dir que ara haguem de ser inseparables. Vaig a trucar una amiga. Oh, la meva bijou! Tu acceptaràs el teu divorci i viuràs la teva vida. Em sents? Som amazones. Això és el principi d'una nova era.